Aquest cop hem anat cap a Ordesa. En Josep i la Lourdes ens van proposar si volíem anar al Mont Perdut amb ells, i així ho hem fet. Vam anar al Mont Perdut, també vam anar al Cilindre i pujàvem per la Punta Escaleres. Som-hi. Aquest és més o menys l'itinerari que hem seguit. Primer per la via normal cap al Mont Perdut, ens hem desviat cap a les escaleres, Mont Perdut, i llavors ens hem baixat per l'Escopidera fins al llac Glaçat i d'aquí cap al Pitó Suroest i al Cilindre. Dissabte a la tarda vam pujar cap a Nerín i vam anar cap a l'alberg Cañisclo que hi ha allà a Nerín. He perdido menos de 25, más de 35. Diumenge a les 7 del matí ens agafa l'autocar i ens porta cap a dalt, a les proximitats de Cuello Gordo. Aquí ja som a Cuello Gordo, de moment el dia està molt tapat i fa molt de vent. Anem seguint la impressionant cinglera de la vall d'Ordesa en direcció cap al refugi de Goris. Allà baix veiem el refugi de Goriz. Una estona abans i ens hem desviat per anar a buscar directament el camí que puja cap a dalt. De moment és la via normal cap al Mont Perdut. Però aviat ja ens desviarem cap a la nostra dreta. Bueno, ara aquí estem a 2.500 metres d'alçada. Ara aquí ens hem de desviar per aquesta canaleta, cap dalt, i llavors ens anar pujant fins a la Punta Escaleres. Pugem per una tartera força esmicolada fins a un coll. Acció! Veus ara? Ara farem aquests flanquets cap allà a l'esquerra. Efectivament, com diu en Josep, ara agafarem aquesta vira, farem aquest flanqueig per superar aquest tram més dret, però sense problema, tot i que força penjat. Avui anem la Lourdes, en Josep, la Fina, la Marta, la Montse i en Jaume. I seguim pujant amunt, buscant els diferents esglaons de la via de les escaleres. Aquí tenim el primer esglaó i el lloc per on el superarem. Ja hi som. En el nostre camí cap a la punta de les escaleres anirem superant aquests diferents esglaons. Són passos no gaire difícils, però hem de vigilar, doncs una caiguda seria important. Allà dalt veiem els següents esglaons, mentre el vent segueix bufant ben fort. Aquí tenim un altre esglaonet. Vinga, cap amunt. Des d'aquí ja veiem les dues xumaneies que hi ha per sobre de la punta de les escaleres. La primera xumaneia després de la Punta Escaleres la tenim aquí baix, aquella primera paret d'aquí baix, allà que fa com un foscor, que a sobre es veu com humit. El tinc. Allà, aquella és la primera. Sí. I la segona és a dalt, que hi ha aquella plapa de neu primera. Sí. A sota, que hi ha aquella roca just del a mig. sota, exacte. Exacte, aquella roca que es veu més sortida a la banda dreta. Cap a la dreta. I ja som a la cresta final que ens porta a la punta de les escaleres. És un tram sense cap dificultat, però amb una bona timba al costat.
Com podeu veure, aquí hi ha un bon terreny. Anem cap baix, veureu que hi ha una santa tallada. Vinga, som-hi! La punta de les escaleres, la Montse, la Fina i la Lourdes ja són dalt, elles les primeres. Fent una mirada des de dalt podem veure el cilindre allà al fons, això és la fita del cim de la punta de les escaleres, i seguint mirant cap al voltant veiem allà al fons la vall d'Ordesa, magnífica. Des d'aquí veiem molt clarament les dues xemeneies que haurem de superar ara per fer el cim del Mont Perdut. Són els dos trams una mica més complicats per pujar fins dalt. Però primer una petita desgrimpada des de la punta de les escaleres per fer el coll i tirar cap amunt. Aquí davant ja tenim la primera xemeneia. Anem cap allà. I més amunt, la segona. Veiem que la xemeneia està ben molla, doncs ahir al vespre va fer una bona tormenta i en lloc d'encarrar-la al començament per la xemeneia, fem un flanqueig pel costat per evitar tot el tram mullat. És força dret, però en Josep ens va guiant per on hem d'anar i se supera sense dificultat. Mireu allà on us vegi més bé, aquí ja sortim a sobre, el ressalt aquest. A la nostra dreta anem deixant el pic de l'Anyisco. Un altre dia hi haurem d'anar-hi. I tirem cap amunt, a la nostra segona xemeneia. Per aquesta segona xemeneia també hi baixa aigua. Haurem d'anar triant els trossos més secs per evitar una bona patinada. Un cop superada, allà al fons ja veiem la punta de les escaleres que fa un moment hi hem passat. Ja som a la vora del cim del Mont Perdut. Allà al fons, a l'Anyisco. Fins i tot gairebé dalt del cim encara hi trobem flors, entremig de les pedres. Doncs ja som a dalt, al cim del Mont Perdut, el tercer cim més alt del Pirineu, 3.355 metres. Hòstia, encara es queden 100 metres? Merda! En principi no ho teníem previst, però aquí en Josep diu que anem bé de temps i que podríem intentar també anar fins al Piton sud-oest i el cilindre que tenim allà al davant. Total, diu, un parell o 3 d'hores més, no vindrà d'això. En un any com aquest, de poca neu, a l'escopidera hi queda només una franja i en tot moment és habitable. Ja som al llac gelat, tot i que poc gelat en aquest moment.
I aquí tenim el cilindre de Marboré, el nostre següent objectiu, i allà ballem la tartera per la que pujarem fins al coll. Com totes les tarteres de pedra petita, es fa molt penós la pujada cap a dalt al coll. Però primer ens dirigirem directament cap al pitó sud-oest, un altre 3.000 que farem avui. Per anar al cilindre, des del coll, ara tenim un petit mur que normalment se supera per dues xemeneies que veiem aquí al davant. Tot i així, en Josep ens indica que fent un flanqueig cap al costat serà possiblement més fàcil, tot i que força exposat. Un cop passat el flanqueig, ens hem d'enfilar per un tram força dret per anar a tornar a buscar la cresta. Ja veiem allà. Ara cap allà, Sí, ara cap allà. Una altra petita xemeneia i ja serem a la cresta per tirar fins a dalt. Superem un altre muret de 3 o 4 metres i ja podrem agafar el llom fins a dalt al cim del cilindre de Marboré. Igual que en el Mont Perdut, dona la màquina amb algú que aquí vull una dalt foto només hi hem trobat un asturià i un japonès. Que llavors no en tenim cap. Doncs ja hi som, tots 6, al quart 3.000 del dia. Per baixar sí que ho farem per una de les xemeneies, amb una instal·lació que ja hi ha, farem un ràpel gràcies a la corda que ens ha deixat el company d'Astúries. Tornem a veure el Mont Perdut i tirem cap avall. Baixa més avall, Ara baixarem Lourdes, per la baixa via més avall, normal baixa cap a l'altre... Coll. En aquest tram una mica més exposat hi han instal·lat unes cadenes d'acer inoxidable molt guapes que t'ajuden per fer aquest petit pas. Bé, i ara ja baixem en direcció cap a Collogordo i a tota pastilla doncs tenim el temps molt just per poder tornar a agafar l'autobús.